Bon dia de divendres, dia 24 d'abril. Fa un temps mig ennuvolat, mig emboirat, que anirà despejant-se, està claríssim, a partir que passa la jornada. Avui hem tingut una temperatura mínima de 11 graus a les 6 del matí. Actualment, quan passen uns minuts de les 9, fa 13 graus de temperatura. Està previst que a partir de les 2 del migdia arribem a 22. Amb una humitat del 80% hi ha una sensació de 2 graus per damunt del que marca el termòmetre. Tenim ara mateix vent de llevant, que rolarà a moment de calma a partir de les 6 de la vesprada. El sol ha eixit a les 7 i 11 minuts i es pondrà a les 20:49, amb un índex de rajos ultraviolats del 3/7. La lluna en fase de nova visible. En temps de coronavirus, queda't a casa.